Can Verdaguer. Can Verdaguer ha estat la darrera masia que ha funcionat com a tal a la ciutat de Barcelona i ha esdevingut un símbol del passat rural de Nou Barris. L'antic casalot data del segle XVI i està catalogat com a patrimoni històric de la ciutat. L'edifici actual és el resultat de les múltiples reformes realitzades en un antic mas que remuntava al segle XIV. La masia va pertànyer des de l'origen a la família de Berenguer Verdaguer i, segons sembla, va ser reconstruïda després de la Guerra de Successió l'any 1714. Entre els anys 1858 i 1931 s'hi van realitzar les reformes que han configurat l'estructura actual. Els darrers 100 anys, l'hàbitat de la família Samsó, que en van ser els últims masovers. Els trets més característics de la masia són el rellotge de sol, el portal d'arc de mig punt adovellat i el jardí posterior, on es troba la palmera més alta de Barcelona. Fa 27 metres i data aproximadament del 1894. La masia està ubicada en una zona rica en torrents d'aigua, cosa que va facilitar que hi hagués conreus més intensius de farratge pel bestiar i productes d'horta. L'activitat agrícola s'hi va mantenir fins que es van urbanitzar els terrenys dels voltants, l'any 1987. Els masovers van viure a Can Verdaguer fins l'any 2006. Aleshores, l'Ajuntament va adquirir la masia per rehabilitar-la com a equipament pel barri de Porta.